Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Casc urbà, el poble de Llengnou no corre perill, podem estar tranquils d'ahir, però la serra de Llengnou, o sigui, la massa forestal sí que se'n va cremar-se tota. Jo per dins estic plorant, o sigui, que està, se'n va cremar-se tot. Veureu les imatges i això va molt a pressa. El vent està portant els incendis molt a pressa i va cara al final de la serra, que està en adora. Hemos movilizado todos los medios que son necesarios, las unidades necesarias de bomberos forestales, de los dos consorcios de bomberos, que son los de Valencia y los de Alicante. Hemos movilizado Protección Civil, Guardia Civil, Policía Autonómica, incluso hemos solicitado al Ministerio la presencia de la UME. Y para mañana, dado que no es posible que actúen los medios aéreos en este momento, a primera hora y siempre que sea posible, hemos solicitado la presencia de medios aéreos FOCA. Por otro lado, hemos evacuado cuatro municipios, y hemos activado el protocolo por el convenio que tenemos con Cruz Roja para que los vecinos de los cuatro municipios que han sido desalojados puedan ser atendidos. Los municipios que han sido desalojados son Terrateig, Castellonet de Conquesta, Ermita d'Ador y Montecorona. De momento se está evaluando y sería por mi parte una irresponsabilidad dar unos datos que todavía no son certeros. La directora del centre El Balcó de la Safor, que és un centre de persones diagnosticades de malalts mentals. Vos han donat l'ordre de desallotjar. Ens han cridat des d'emergències per a dir-nos que teníem que evacuar a tots els usuaris per prevenció. Quants usuaris teniu ara mateix en la residència? Ara mateix n'hi ha uns 90 usuaris, més els treballadors del dia, els treballadors de la nit. En aquests moments, la veritat és que un poc crítica. Hem aconseguit desallotjar una urbanització que comprèn, així calculem, que unes 350 persones i també una altra urbanització que és més menuda. Estem reubicant-los en un centre que tenim, centre dels joves,
Tenim avisada la Creu Roja, que ens facilitarà mantes, segurament llits. Altres persones han pogut estar en, reubicar-se en casa de veïns o d'amics, lluny del foc. I ara mateix ens han informat que ja el foc està entrant en terme d'Ador i posa en perill les cases que estan en l'urbanització de Montecorona. Doncs ara mateix tenim unes dotacions de bombers ací en la zona del Terrassó i l'Esclapissada, intentant impedir que l'incendi traspassi el riu Serpis cap a l'altra banda del riu, que seria un autèntic desastre. I per un altre costat tenim a la UME en Montecorona, l'urbanització que té una part d'Ador i l'altra de Villalonga, també intentant evitar que es cremen les cases que n'hi ha allí, clar. Era tu casa. Es tu casa. Sí. ¿Cómo ha sido todo? ¿Cuándo se han desalojado y qué noticias tienes, lo que vemos desde aquí? Bueno, ha sido todo muy rápido. Yo estaba trabajando en el hospital, por eso soy médico, y me he tenido que venir por la tarde, salir corriendo, porque ha dado un aviso al ayuntamiento que nos desalojaban toda la zona esta, lo que es el Terrassó, Corona y Montecorona. Y bueno, nos hemos venido para acá porque el fuego ya cruzaba lo que es aquella montaña ya, que es la Cuta, y el viento era muy fuerte y temíamos que se acercara. Y nada, nos ha pedido la policía que desalojáramos lo antes posible. Me he ido corriendo con el coche, el perro, todo lo que hemos podido, una maleta, y nos hemos venido para acá. De la família, de diverses generacions, de tota la vida. Estem al costat de la urbanització de la Corona, al principi de la urbanització de la Corona. Pues ha sigut una nit d'insomni, pendents absolutament en qualsevol moment que podia arribar a les casetes, pendent de com anava el vent, veient de forma impotent com s'acostava,
i patint per tot, per els béns materials, però també per les persones que poden estar en alguna caseta també per el costat, per tota la fauna, la flora, per un paratge que és impressionant el que tenim aquí a Vilallonga i que almenys creguem que s'ha salvat la part de la Safor, però tota aquesta zona de la Corona, la Cuta i que fita amb el terme d'Ador ha arrasat aquesta nit. És que en poques hores s'ha menjat quilòmetres i quilòmetres. Prou llarga, hem estat tota la nit mobilitzats tant els regidors com els policies de Vilallonga, doncs intentant tirar una maneta als bombers i sobretot informar-nos de les evolucions de l'incendi. Hem hagut de desallotjar dues urbanitzacions, la Corona i el Terrassó, que el foc ha passat per allí. I ja a la matinada, a les 6 del matí, ja hem hagut de desallotjar la part de la Llacuna, però ja de forma preventiva per si el foc creuava a l'altra banda del riu Serpis. Quina era la preocupació? Quina és la preocupació esta nit? Pues la preocupació més gran, primera, patíem per les vivendes, perquè el foc s'ha clavat dins de les urbanitzacions i teníem por de que acabara afectant a les vivendes, perquè hem desallotjat, risc de vides humanes no hi havia, però sí de vivendes. I sobretot la preocupació més gran és que bote a l'altre costat del riu, perquè això sí que seria un desastre gran, perquè ens cremaria tota la Safor. En Palma també hi ha com està baixant ja, mare de Déu. Clar, és que està ahí, tio, és que no fa cas. Ai, sí, mira-la ahí, i ara ja està el puma ahí. Ja està, va agarrar-se. Clar. Ara ja està agarrant-se baix. Esperant que acabi pront el vent i que pugui extingir-se el foc, perquè és horrorós el que està passant a les muntanyes i amb la població tan preocupada i ara mateix mig confinada i mig evacuada. Són els grans oblidats. Els perros me han dicho que me entendían por mi situación, de que tengo animales, ellos también tienen animales, pero les ha importado un comino. Me he ascendido por la montaña, a campo otra vez, con el fuego en llamas y todo, y he bajado por la montaña a por los perros, a por 9 en concreto. En mi situación yo no tengo vehículo, nadie me ha ofrecido para ir. Total, eso. Tenía muchos animales que recoger, las cabras, los perros, gatos, ocas, patos, de todo.
xindem a casa, acaba de... ha vingut ell a mi, ha passat jo en el cotxe i ha vingut el gos cap a mi, a buscar-me. Té pinta d'estar abandonat de fa temps i no sé, pareix que... ei, que se'n va. Pareix això, que del foc o algo haurà baixat cap a si estaria igual per les muntanyes, ni la veritat que ni idea. Accessos que hem tingut que reforçar perquè està la gent vulguent entrar en excuses i el que es prega que això és per el seu bé i el que demanem és que no entren perquè poden posar-se en risc ells i els bombers que intentaran salvar-los. Sorpresa, molt de sorpresa i a veurar. Ara, ja aquest matí, quan ja han començat els confinaments i aquestes coses, pues, m'he anat ací perquè m'han pogut anar a un altre poble i vinc ara a pegar una volta i ja està. A les 9 de la mañana, quan he vist que se acerca otra vez el fuego para acá, he cogido tres cosas en el coche y me he ido todo el día para allá. He estado por Grandier y ahora me he acercado a ver cómo está la situación. Tengo preparada una casa yo y unos amigos en Grandier por si acaso tenemos que quedarnos esta noche. ¿Tiene usted preparada, digamos, una maletita por si tuviera que salir? Está en el coche, está en el maletero. ¿Cómo ha vivido la situación del nerviosismo de todo el día? Uy, fatal, fatal. Y anoche, sobre todo, cuando he visto todo este fuego, después de la semana pasada que hemos pasado por un fuego tremendo, y anoche volviendo de trabajo he visto como luces de Navidad en el monte, y digo, no puede ser, seguramente estoy soñando, esto no puede ser. Thank you.
És a dir, quan paixia l'infern, perquè el problema que n'hi havia és que com feia tant d'aire era impossible allò apagar-ho. I paixia allò que estiguem, vamos, totalment com si fos una guerra. I per la nit una rojor en tot tremenda. Ens van evacuar, van dir que m'ho anàrem més car, jo crec que més pel fum, perquè el fum bufava cara a Villalonga. Entonces tenien por, es veu, que girara el fum i que així mos ofegàrem, i mos van dir que evacuàrem. I clar, jo tinc així la caseta aquí al costat, com vegueu està prou ple de bosc. I clar, encara que ho tinc net al redor de la casa, doncs tenia molta por i vaig estar així vigilant. Està tot confinat, no ens deixava entrar la Guàrdia Civil i ara ha vingut a pegar una miradeta a casa a veure si ha passat alguna cosa i a veure els bancals que tinc per allà alrededor i la veritat és que és catastròfic, està tot cremat, s'ha perdut tot i bueno, crec que ja és la quarta vegada que conec com es crema tot el terme. Ho han passat tot molt mal perquè això, perquè no ens han vist mai en un cas així tan a prop del pinar que n'hi ha, i ens pensaven que se n'anava tot, però ara estem mirant que jo dic que alguna cosa quedarà, perquè es veuen trossos que estan cremats i altres trossos que es veuen els pins bé. Pues, gràcies a bombers. Claro, que n'hi ha hagut així de gent, tots, i encara estan ahir al cementeri per ahir, esperant que no passi ningú, perquè aquest airet pot reviure ara, tot. I mira, però ara ja estem un poquet més tranquils. Nosotros ya, ella y yo, es el segundo incendio que tenemos evacuado. Empezamos. Lo que pasa es que el otro ya hace 30 años. 30 años. Sí. Entonces ya han vivido, por desgracia, dos. Esta circunstancia. Dos, sí. Sí. ¿Y cómo se queda uno? ¿No piensa de, bueno, puedo perderlo todo, no está con licencia? Pues sí, pues te dices, a ver, ¿qué tengo que coger? ¿Qué cojo? ¿Qué es lo más importante para mí? Y coger lo que más importante para ti. Yo lo primero que cogí las fotos, los álbumes de fotos.
Crisis Rally, al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. El Club de Futbol Gandia este cap de setmana sumava un punt més després d'empatar a un gol en la Ciutat Esportiva José Manuel Llaneza de Villarreal front al tercer filial del conjunt groguet front al Villarreal Club de Futbol C, en un partit on l'empat era lo més xus que es podia ocórrer perquè la primera part la dominaven els de Sergio Campos en moltes ocasions amb precisament el gol que li donava eixa obertura del marcador, amb Víctor Segura anotant en el minut 13 després d'una jugada d'equip espectacular que acabava amb el baló en els peus de Marcos Blasco, que li feia una centrada milimètrica al propi Víctor Segura i este anotava a plaer per a sumar el primer gol de la seua història com a jugador blanquiblau i que també donava ales als de Sergio Campos. En la segona meitat els vilarealencs eixien molt, molt millor, apretaven molt les coses i al minut 79 Pau Navarro era el que empatava el partit amb un gol des de fora de l'àrea que era pràcticament impossible per a Cristian Flores, que era qui defensava la porteria del Club de Futbol Gandia. Al final, empat just, repartiment de punts i ara esperar que el diumenge a les 5 de la vesprada front al jove espanyol es puga sumar una nova victòria que faci bo el punt en Villarreal. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.